El llop de la cova d'en Benet. Un dia, el llop que habitava a la cova de Cal Benet de Rocallaura es va alçar, va fer un badall i flairant l'orajol que entrava per la cova va dir: «Em sembla que avui tindré un bon dia». S'estira bé i surt disposat a treure el ventre del perill. Havia caminat 300 passes i en passar pel davant d'un pou guaita pel bocatge i et veu assolat a baix al fons. Un tros de cansalada que havia caigut a un pagès. Fa un badall de golafre com si ja es mengés la cansalada, però veu un parell de bous que pasturaven al tros del cal paisán i digué: «Ja veuràs, no cal que em banye. Total, per un tros de cansalada rància, amb un bou que em mengi en tinc prou». Camina cap allí i quan arriba es diu sense embuts: «Ja veureu, tinc gana i vull menjar. A veure, a qui voleu que em menge de vosaltres dos?» Un dels bous va dir: «Acontentant-te amunt, trobe que et podries menjar el que corre menys. Tu estàs ací i podràs decidir qui. Comencem a córrer i qui arribi més tard serà qui et menjaràs». S'hi conforma el llop i els bous es separen. Quan estaven lluny, giren ràpid i se'n van corrent cap al llop els esperava. Com que venien per camí oposat, van topar el llop al mig i li clavaren tan fort colp que el deixaren atontat. Caigué a terra i els bous es posaren a córrer. Quan va estar un poc refet, sent velar de cabrits per una part de la serra i va pensar: «La carn de cabrit és més tendreta, tanmateix que la del bou. No res, em menjaré un cabritet». En arribar a prop d'allí, on pasturava un escamot de cabres amb els seus cabrits, va seguir pasturant el ramat menys una cabra que es va quedar a la boca de la cova que li va dir: «Hola, llop, què fas?» «Ja t'ho diré. Tinc gana. Ja se m'ha presentat una bona ocasió de menjar-me un bou, però no m'ha sortit bé. De manera que acabem aviat. Dóna'm un cabrit per menjar-me'l». «Oh, el meu no te'l vull donar», digué la cabra. «El meu tampoc», respon una altra. «Ni el meu», van anar responent totes. Llavors, la primera cabra, com dirigint-se a les altres cabres, va dir: «Si té gana, bé, n'hi haurem de donar un». «Què hi farem?» «Escolta», diu ella al llop, mudant la conversa, «que no saps cantar? El teu pare prou tenia bona veu». I el babau del llop, tot content de poder fer sentir la seva veu a les cabres, els contesta: «Ja ho crec que tinc bona veu, escolteu-me», i es posa a grunyir amb uns udols tan esgarrifosos que la gent de Rocallaura va sortir de les cases i es va dir: «Que no sentiu el llop? Canta a la serra. Anem-hi, que el matarem». I com que en aquell temps no hi havia armes de foc, sinó escopetes de pedrafoguera, els que en tenien van marxar amb escopeta i els que no en tenien agafaren qualsevol cosa. Un el fals, l'altre una barra, l'altre una basseja i tirba, garrotada bé, el van deixar per mort. De la manera que va poder, tot ranquejant, se'n va anar cap a la font i allí hi trobà la guineu. «Hola, llop, d'on vens tan mal parat?» «Mira, tenia molta gana i he sortit de la cova amb desig de menjar-me primer un tros de cansalada rància que hi havia baix d'un pou. Però quan hi anava a baixar veig dos bous i he pensat que tindria un bon esmorzar menjant-me'n un. Però havent convingut amb ells que em menjaria el que fos més poc corredor, es separen, venen corrents i com han arribat tots dos alhora, m'han atrapat al mig i m'han fet malbé amb les banyes. Després he trobat cabres i cabrits i quan ja les cabres estaven consolades de donar-me un cabrit, han volgut sentir la meua veu i es coneix que he cridat tant que m'han sentit de Rocallaura i han vingut, que m'han deixat mig mort». «Pobre llop», li digué la guineu, «mira, anirem tots dos i no ens passarà res de nou». Marxen
i en passar per davant del pou de relat ho hi dins. I com que la lluna es reflectia a baix de l'aigua, es van pensar que era una tallada de formatge i va dir la Gineu: «Mira, jo que sóc més lleugera i baixaré dins del poal. Tu aguanta el cap de la corda». Baixa a baix la Gineu posant-se dins del poal i en tractar d'agafar la tallada de formatge es va trobar que no era, però no volent que fos dit que s'havia equivocat. Diu al llop: «Mira, això és molt dur. El que podries fer, tu que tens bona dent, serà baixar tu». El llop, que es deixa anar i amb el seu pes, la corriola va fer pujar el poal amb la Gineu i el llop va restar baix de pou cercant la tallada de formatge. Tan aviat la veia com desapareixia, segons estigués quiet, fins que la Gineu, compadida del llop, va anar posant pedres al poal i quan va pesar més el poal que el llop, el poal se'n va anar baix del pou i el llop va pujar dalt bot. «Estic de mala sort», digué el llop recordant que tenia gana. «Mira, saps el que podríem fer? Demà, que és Sant Andreu, fan festa major a Montblanquet. Una cosa o altra arreplegarem i demà deixa'm fer a mi, que traurem el ventre de pena». Aquella nit van menjar poc, només el que van trobar pel camí, però al matí següent la Gineu li va dir al llop mentre la gent era a l'ofici: «Te'n vas a l'església i toques a foc, i com que la gent, quan hi sentirà tocar, correran a veure on és el foc, jo faré de les meves, robaré cassoles i quan les tinga et vindré a buscar a l'església». Així ho van fer. El llop es posa a tocar foc i la gent, en sentir-ho, els que eren a l'església, van sortir a veure on era el foc. Les dones que eren a casa que cuinaven ho deixaren tot i la Gineu, després de menjar-se el que es coïa a Cal Eloi, se'n va anar a Cal Embuder i quan va estar ben plena que no podia donar un pas, agafà una cassola del Cal Damià i se'n va a l'església a buscar el llop. «Corre, llop!», li va dir, «no ens entretinguem, que ens agafaran». Després d'escoltar la rondalla El llop de la cova d'en Benet, és el moment de treballar vosaltres. En la part de practicar, el que anem a fer ara és llegir de forma individual i en silenci la rondalla. En tercer lloc, el que farem és comptar la nostra velocitat lectora. Per això necessitareu de material el cronòmetre. I el repte és, en un minut, quantes paraules eres capaç de llegir, sense oblidar que has de llegir i entendre i expressar la lectura, i la quantitat de paraules llegides les anotaràs. En quart lloc, agafaràs la diana d'avaluació i la rúbrica i la llegiràs per a tindre en compte el que després vas a avaluar-te una vegada facis la lectura expressiva. En cinquè lloc, i per últim, realitzaràs tota la lectura de la rondalla treballada i podràs fer una gravació de la mateixa per a després compartir l'evidència a la carpeta del Drive. Per acabar, ens queda realitzar l'autoavaluació de la lectura expressiva. Per tant, utilitzarem la diana d'autoavaluació i la rúbrica de la lectura expressiva que abans havíeu ja llegit. Les evidències les compartirem a la carpeta de Drive de Valencià, incloent la imatge de la diana d'autoavaluació, una imatge de la nota de la rúbrica i, per últim, un vídeo o una nota de veu per a que vos puguem escoltar de la lectura expressiva d'un minut. Bueno, xics, vos deixe. Ara és moment de que vosaltres treballeu. Un beset molt fort i ens vegem el pròxim dia. Adeu!